Consells per a combatre la calor. Eviteu sortir de casa en les hores més caloroses del dia. A casa, abaixeu les persianes de les finestres durant el dia i obriu-les a la nit per refrescar i ventilar. Refresqueu-vos sovint i utilitzeu algun tipus de climatització. Hidrateu-vos, encara que no tingueu set. Eviteu begudes alcohòliques i menjars copiosos. Si heu de sortir al carrer, cobriu-vos el cap i utilitzeu roba lleugera. Feu servir protecció solar, porteu aigua i bebeu amb freqüència. Reduïu l'activitat física intensa. Camineu per les voreres amb menys sol. Hidrateu els animals de companyia i no els traieu a passejar en les hores de més calor. Si noteu un mal de cap, marejos, atordiment, set intensa, dècimes de febre, potser que tingueu un cop de calor. Truqueu al 061. Si a casa teniu massa calor i no disposeu del confort tèrmic adequat, acudiu al vostre refugi climàtic més pròxim. Consulteu a barcelona.cat/barcelona-pel-clima.